Jo sóc Lluís i Max. Avui estem de volta a la Festival de Sitges Zombi Camina 2022 que celebra el 55 aniversari. Anirem a gaudir pel maquillatge i un passeig. I ara gaudeix! You touch me, I feel you, your presence surrounds me. I float away. You hold me, I'm with you wherever you find me. I'm here to stay. You are my shadows of the night. Do you understand? Have you tried to see the light? Have you ever watched the shadows in the night? Have you ever seen? Do you understand? Have you ever really tried to see? Ja m'han fet el maquillatge dels zombis i ara mateix, a la nit, anem a veure a la grua dels zombis. Gaudeix! Val, ara mateix comencem a la festa i ara arriba el moment als grues dels zombis. I ara gaudeix! Senti prou! Zombis! Zombis! Moltes gràcies per venir aquesta nit! Hola, buenas tardes. El Frampa Villascacho. Youtuber a la Nintendo. Youtuber. Es una broma para YouTube. Una foto.
Who you might ask? Ha sigut genial, no? Doncs sí, hem passat estupendo sobre zombi, disfraç i cosplay. Hem anat a fer una rua de passeig i espantar la gent. Me lo he passat genial. I vosaltres? Tu també ho passeu molt bé, no? Doncs sí. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i ens veurem un altre cop sobre el zombi de Sitges 55 aniversari. Adeu!